Jo soc de Sant Joan de Vilatorrada, un poble que no sé si us sonarà, està a prop de Manresa. Potser us sona per la presó dels lledoners. A Sant Joan de Vilatorrada la meitat de la població està tancada a la presó per tràfic de drogues i a l'altra meitat encara no l'han enganxat, vale? Hi ha algú de Sant Joan per aquí? Ha vingut algú de Sant Joan? Sí, tu. Ja sabeu aquí entrar-li si voleu alguna cosa, Sant Joan també té coses bones, és molt famosa pels bars de tapes. Té els millors bars de tapes de Catalunya on hi podreu degustar la millor cocaïna de la comarca, saps? Al meu poble la cosa està tan xunga que els nens en comptes de mirar Bob Esponja miren Bob Espunxa, saps? El cunyat Joan, que mai falla, i el meu amic Enric, que mai folla, Quan el Doraemon és adult, l'interpreta Jordi Pujol pintat de blau. Novita, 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 déjame la dorra que me la Andorra. Si no es concedeixen hipoteques, no es construeixen pisos. I si no construeixen pisos, et carregues l'única satisfacció que li queda a un jubilat, que és anar a mirar obres, saps? Jo he vist jubilats dirigint obres que han transformat un pis de 60 metres quadrats en una basílica, saps? Jo, quan era un feto petit, ja se me n'anava molt l'olla, potser perquè ma mare, en comptes de prendre àcid fòlic, prenia àcid però LSD, saps? Ma mare era molt inhumana, era cocaïna humana, saps? Era de Sant Joan, era de Sant Joan. Deia, jo no tinc cap problema amb la coca, jo el problema el tinc quan no n'hi ha, saps? Vam estar sempre molt units, sobretot a les nits, a mi no em deixava el meu coco, em veia la coca. Deia, d'acord, em foto fora l'opa, però coi, no bec, no fumo, no dic paraulotes. Tia puta, doncs m'ha caigut el cigarro dins el cubata. Això que ma mare, quan va saber que estava embarassada de mi, es va prometre que no es drogaria més ni beuria més, però tampoc menys, saps? Ma mare era alcohòlica. Era alcohòlica. Ma mare era tan alcohòlica que en comptes de trencar aigua es va trencar gin tònic. Tenia una germana i els hi deien les Williams, la sirena i la borratxa, saps? Bevia, ma mare bevia. Imagineu-vos si bevia que quan se'ns va morir, pobreta, va demanar que la incineréssim, va venir el tio de la Fontal, diu, perdoni, però tenim un problema. Diu, la seva mare no se'ns apaga, saps? Diu, com que no l'hem pogut incinerar, l'hem flambejat, saps? Diu, bueno, quan podem venir a recollir la urna? Diu, què, una urna? Els hi donarem en una entorxa olímpica? Vam marxar d'allà. Que vam anar a tirar les cendres al mar, bàsicament perquè s'apaguéssim, saps? No podia sortir res bé, no podia sortir res bé. El dia que em va parir, diu la infermera, diu, li poso l'epidural? I diu la meva mare, diu, sí, em gel, gràcies. Diu, haurem de fer cesària perquè el nen ve girat. Diu, què ve de través? Diu, no, girat del cap. Ma mare també estava girada, li durava molt poc les feines, molt poc. Va començar treballant de cuinera, però se li anava l'olla, saps? Sí, va confondre cupcaques amb bucaques. Se'n fan aquí de bucaques també, aquí a Manresa? Sí? Són aquelles magdalenes, no? De colors, que se li tira allò per sobre, no? Molt bones, no les tastades? Te les recomano, són molt bones. Després va treballar un temps de dependenta en una drogueria, era drogodependenta. Va obrir una perruqueria, però va entrar el primer client, diu, talla'm 2 dits, se'ls hi va tallar. I va acabar treballant de faquir en un circ, però van fer fora perquè es punxava. No va treballar mai més, la meva mare. L'última vegada que la meva mare es va llevar a les 8 del matí va ser per vomitar ginebra, saps? Vamos prometernos que nunca no vamos a sacar novia, dic, ja te lo prometo. Nunca te vas a sacar novia, un tio lleig de collons. O sigui, era més lleig que picar un pare el dia del pare, saps? Era tan lleig que en comptes de tallar-li el cordó umbilical li van fer la vasectomia, saps? Que en comptes de plorar el nen va plorar els pares quan va néixer, saps? El metge, en comptes de picar el nen, va picar el pare, diu, va, això tan lleig. Diu la seva mare, diu, Casillo, niño o niña. Diu el metge, diu, no lo tengo claro, saps? Diu, yo creo que ha sido un
murciélago, saps? Diu la mare, diu, Batman, mi hijo es Batman. Sí, Batman. Era tan lleig que el mossèn els va demanar, diu, ja han pensat un nom? Diu, per què, si no el cridarem, saps? És lleig, saps? Era lleig de nassos, i guarro, molt guarro. Era tan guarro que per no escombrar posava un ventilador, saps?